Aquí el que ha fet Agbar és, per una banda, doncs, el que anomenem la bala grossa, no?, d'impugnar el reglament i, per tant, posar en qüestió la capacitat que té l'Ajuntament d'exercir el seu dret com a institució de preguntar als seus veïns i veïnes, més enllà de la pregunta de l'aigua, impugnar la pregunta de l'aigua i atacar també els contractes, els concursos de contractació de la multiconsulta. Ara mateix hi ha alguns d'aquests contractes que s'han de desencallar, però dels recursos judicials no hi ha cap que suposi la paralització.